sisplau, algú? Sí, sí, vaig. Ja, gràcies. El nudo arriba. Ja. Hombre, Jordi.
nerviós sempre. La torre és molt nerviosa. Està bé, està bé, està bé. I tenim de pujar lents, que n'hi ha alguns que pugen a una velocitat. Ha de tremolar. Ai, vinga, vinga. Vinga, vinga. Estan salvant, estan salvant. No, no, encara no, però ja està bon. Està perfecte, oi? Ara baixa, s'acaben les portades. Ahí detrás del farol ese, pues en ese y en el de arriba. No, perdón, y los dos de arriba. Tiene los dos de arriba. No, bueno, pasa que estaban calientes, yo con las cosas. Sí, pero el millor lloc és a la boca. No és el mateix caure aquí sobre la pila que la pila caigui sobre. Castelló.
Thank you.